del Dia Internacional de Lluita contra la Pobresa, demanem al futur govern els següents compromisos. Un compromís públic d'abolir el deute extern dels països empobrits. Un compromís públic d'assolir el 0,7 en la propera legislatura. Un compromís públic de demanar la imposició de taxes a les transaccions financeres i l'eliminació dels paradisos fiscals. Jo penso que és important plantejar-se les causes, o sigui, no parlar només dels efectes, que són el que potser és més visible, sinó quines són aquestes causes i atacar sobretot la desigualtat tan gran que és el que està provocant aquesta pobresa. Crec que una redistribució més justa de la riquesa i, per exemple, els paradisos fiscals i gravar amb taxes tot el que són les evasions fiscals. Una de les coses que jo considero és un ordre internacional més just i aleshores dintre d'aquest ordre internacional l'abolició dels paraïsos fiscals. Per poder dir ben fort, pobresa! Perquè la solidaritat i la cooperació amb els més desafavorits sigui un principi rector de les polítiques catalanes i perquè la defensa dels drets humans i la construcció de pau orientin l'acció exterior de la Generalitat i la de tots els seus departaments.